Aquest és el teaser de Numen, un tastet del curtmetratge que suposarà el projecte final de carrera d'aquests estudiants de mitjans audiovisuals de la Universitat de Mataró. El canovallí Adrià Olea és el director artístic d'aquest ambiciós projecte. Seria el primer curtmetratge d'Espanya realitzar en realitzar-se en Dolviant, un sistema de so bastant innovador i que està encara mple auge. És un sistema de so molt immersiu. Per tant, et fica molt dins de la, de la pel·lícula. i el que l'espectador rep d'aquest sistema és eh, sentir que, que les coses que estan passant a la pel·lícula li estan passant amb ell a la sala del cinema. Però per poder fer realitat aquest curtmetratge necessiten 6.500 euros. Per això han engegat una campanya de micromecenatge a Berkami. Ja han aconseguit gairebé la meitat dels diners i els queden dues setmanes per aconseguir la resta. Doncs qualsevol persona que, que li agrada el projecte doncs podrà aportar una petita eh, quantitat, ja sigui de 5 euros, 10 euros, al que la persona vulgui, a canvi d'unes recompenses, ja sigui un fas de cara a l'exhibició del, del curtmetratge, potser una samarreta, potser inclús participar en el curtmetratge com a extra. De fet, el càsting ja està tancat i el rodatge es farà del 2 al 7 de juliol a diversos espais de Mataró i Barcelona. Aquest projecte tracta la tracta la inspiració, bueno, la falta d'inspiració d'un artista que ha d'entregar una obra. Llavors, aquest estat d'espiral de, de, de malestar i com surt d'aquest estat gràcies a la seva inspiració i la seva relació amb, amb aquesta moussa. Noment tindrà una durada de 15 minuts i està previst que s'estreni al mes de gener.